Maco. Nervis. Emocionant. Il·lusió, molt inesperat. Els primers contactes són molt importants. Doncs espero conèixer moltes persones, fer amistats que em durin tota la vida. Doncs aquesta activitat la veritat que ha estat superfàcil, superenriquidora i ens ha ajudat a trencar el gel. Jo m'ho he passat molt bé, m'ha servit un munt per conèixer els meus companys. Ha servit per agilitzar el procés de conèixer gent, fer noves amistats. I gaudir, òbviament, de l'experiència universitària. A partir d'avui, Girona serà casa. El recorregut acaba a l'estació jove, on els alumnes comencen a escriure el que serà el guió de la seva vida universitària que tot just comença. Les activitats d'acollida són un projecte organitzat conjuntament entre la Universitat de Girona i l'Ajuntament de Girona, pensat per facilitar l'entrada dels estudiants a la ciutat i a la universitat. Hem intentat dissenyar l'experiència que ens hauria agradat tenir al nostre primer dia d'universitat. I esperem que després d'aquesta experiència tots aquests estudiants puguin passar a l'acció i implicar-se en aquesta ciutat que és Girona, que els acollirà tots aquests anys. Totes i tots s'ha creat unes expectatives. Ara tocarà prendre decisions. Fem veure als alumnes de la universitat que el seu campus és la ciutat sencera. I avui és l'hora de passar a l'acció.